Ja grava? Pot gravar molt? Ah, mira. Sí, va bé. Això no té dret d'escàrrec. Sí, en Quico se pot així, aquesta és la descàrrega. Bueno. Procés. No pueden decir que son novatos. Aquest león de fondo. No me puedo... Sí. No, ja he tocat el partit, jo ja hi ho veig que anava el partit, però no se'm tocava els cons, saps? Vol no és en Quico ara que em rebé. Això és que... No, espera, li tiro així com una barca. No he d'obrir, Vinga, com una barca, Jackie, com una barca, coll. Espera un moment, vale. Espera, tira un poquet en bones, cap en van, vale. Cota't més. Espera, un poquet més, espera. Va. Ai. Yes! Vale. Bota! Espera. Vale. Vale. Jackie, cuando gires, gírate de lado. Vale. De lado, para el otro lado, Ho fas bé, Quico, coge la cuerda. Espérate. Tira. Està bé, però així. Què va? Perdó, hem de veure. Yeah! És càmera, si se grava bé això, fa poc. Aquí tenim una màquina que no sé qui és. Aquest s'ha perdut. Espera, que estic arrodillat, tio. Espera! Va. Municipal. Ciérrame. Cierra. Tanque esa parte. Que vienen, Quico. Mira, madre. Yeah. No tutorial. Ai, meu Déu, tio. Cago en Déu, cabrón, quin te de rollo, tío, ara. Ja el tenia. Hòstia, jo no he deixat de gravar, aquesta ha estat molt bona. Si els he gravat. A veure que encara grava.